Perquè un creuer internacional pugui amarrar un port espanyol, haurà de complir estrictament un protocol de mesures sanitàries. Primer de tot, si algú té símptomes de Covid o és contacte estret, no hi podrà pujar. Ja a dins s'hauran de fer grups de passatgers i tripulants, amb horaris d'embarcament o menjades diferents per no coincidir tots alhora. També hauran d'habilitar un espai concret en cas que algú agafi la Covid i un altre per als possibles contactes en quarantena. La naviliera haurà de tenir signat un conveni en centres sanitaris i amb hotels de cada port en cas d'evacuar-los. Pel que fa als passatgers, tots s'hauran de fer una PCR en les darreres 72 hores abans d'embarcar o bé una prova ràpida d'antígens el mateix dia que posaran un peu dins del creuer. A més, els que estiguin completament vacunats hauran de presentar el certificat que ho acrediti. Durant el trajecte també s'hauran de prendre la temperatura cada dia i el tercer o quart dia s'haurà de repetir la PCR o el test d'antígens. La tripulació també haurà de seguir aquestes normes, però, a més, en cas d'estar un període de temps a terra entre trajecte i trajecte, hauran de fer quarantena, ja sigui fora de l'embarcació com a dins la cabina, tot sol. En cas que hi hagi un cas positiu en arribar a port, no es podrà carregar ni descarregar cap mercaderia fins que el Ministeri de Sanitat Exterior ho autoritzi. L'ús de la mascareta és obligatori en tot moment.